No sé por dónde está, tío. Tens, tiro cap allà. No. S'aixecarà cap a sota. Entro, jo ja queda't a veure si... Fica't més enllà, a veure si la veus passar volant. No, no. Bueno. Ara, Jordi! Hòstia, s'ha aixecat d'aquí, si estava a un metro, tio meu! Molt bé! Está aquí Renau. Acosta. Vate aquí, Jordi. S'ha aixecat. Arnau. Ah, no, és un tudó. És un tudó. La té, la té. Vale. No sap on està, tio. On va? A sota, sota. Ara sí, la té sota. Jordi! Vine, Arnau. No veig la gossa, tio. Què? Hòstia. L'estic veient a terra. Adelanta't una mica. Sí, vine, Jordi. Vine, Jordi. Corre. Espera, Arnau. L'estic veient, Jordi. Ojo, Arnau, eh? Vine! Espera't, estem aquí. Arnau, ojo a la teva esquerra, eh? Puja, Jordi, puja per allà. L'estic veient, tio. Acosta't, Jordi! Molt bé, el Max. Molt bé, xico. Molt bé, xico. Molt bé. Anirà amb una, aquesta becada, eh?
Tens tiro, tornau? Sortirà recte amunt, eh? Ojo, eh? Sí, jo també. Espera't, eh? Que ve la gossa. Ei, Lua, busca-la. Ojo. Uita, uah, brutal. Ara sí. Ui, que s'escapa, tio. Molt bé, molt bé! Porta-la! Molt bé!